Bona tarda a tothom. Benvinguts a aquesta nova conferència organitzada per Àgora Quàntica. Avui tenim el goig de tenir entre nosaltres el professor Marc Pons, professor i properament doctor. És un professor especialitzat en història, escriptor i investigador. Escriu en diferents articles a la premsa de temàtica històrica i també és productor de continguts audiovisuals de divulgació de la història. És organitzador i conductor de sortides culturals destinades a posar en coneixement de la societat el patrimoni històric de Catalunya. Escriu a El Nacional, col·laborador de Catalunya Ràdio, fa rutes de turisme cultural, llicenciat en Humanitats, màster en gestió cultural i per això deia que espero que aviat doctor en història. La videoconferència d'avui té un títol molt llarg, és La Catalunya rica i plena dels segadors i la crisi i revolució del 1640. Quan vulguis, professor, obre el teu micro i comença. No se't sent, no se't sent. Obre el teu micro, sisplau, Marc. Clica sobre el micro, a baix a la dreta, a baix a l'esquerra. Val, ja està, llestos. Gràcies, Josep Maria. Endavant. Molt bé, doncs, moltes gràcies, Josep Maria, per la presentació. Bé, és a dir, en Josep Maria no ha pogut resumir millor quin és el meu perfil, el meu currículum, d'acord? Avui aquesta conferència, d'acord, té una durada aproximada d'entre 45 i 60 minuts. Mireu, parlarem de tots aquells fets que precedeixen la revolució dels segadors. De la revolució dels segadors n'hem sentit parlant, tenim notícies, oi? Fins i tot d'aquelles fites més importants d'aquella etapa, d'aquell capítol de la nostra història, com puguin ser, per exemple, el Corpus de Sang, d'acord? Com puguin ser la batalla de Montjuïc. Corpus de Sang, 7 de juny de 1640, batalla de Montjuïc, 23 de gener de 1641. No, perdó, 27 de gener de 1641. D'acord? I fins i tot, entremig, doncs, ens trobem amb el pacte de Ceret de 7 de setembre, la prèvia declaració de guerra de la monarquia hispànica a Catalunya, 1 de setembre de 1640, d'acord? I això ho anirem veient ara en el decurs de la conferència. Mireu, nois, en un principi, això és una conferència que té... vol tenir un to formal, ja ho veurem si al final acaba tenint, oi? Vosaltres podeu fer les preguntes quan vulgueu, d'acord? No cal que esperem al final, perquè a vegades al final es pot perdre el sentit d'aquella pregunta, una pregunta que pot ser molt interessant, que ens pot permetre posar llum a un tema que pel que sigui estem passant per damunt i que és molt interessant, per tant, us... D'alguna forma us animo a això. En el moment en què sorgeixi una pregunta, no us faci por d'interrompre'm. Feu la pregunta amb tota tranquil·litat. D'acord? Jo ho prefereixo així. I llavors ja al final, a última hora, si ens queden un parell o tres o quatre preguntes o algun comentari, doncs al final es donem 5 minuts per aquestes coses, però ja quan arribem al final, doncs ho hem vist tot. Perdoneu un moment. Bé, nois, doncs comencem. 1640, la revolució dels segadors. Jo dic, particularment, que és una mal anomenada revolució dels segadors, d'acord? Mal anomenada revolució dels segadors. La historiografia catalana li ha volgut donar aquest nom, revolució dels segadors, perquè hi ha aquest corpus social, els jornalers de Sega, que són, d'alguna forma, els que encenen la metxa d'aquella revolució. Però, és a dir, estem parlant d'una revolució social que abasta tots els cossos socials d'aquella societat catalana. Tots els cossos socials. D'acord? Per tant, dir-ne revolució dels segadors, a mi sempre particularment m'ha semblat, doncs,
que hi ha certa intencionalitat de reduir aquell moviment a una qüestió folclòrica, eh? La historiografia romàntica catalana tenia molt de folclorisme, d'acord? I això per una banda, i després en segon lloc que no és just, eh? Perquè, és a dir, a la vaga de la canadenca no en podem dir la vaga dels electricistes, no en podem dir la vaga dels electricistes, d'acord? Els electricistes són els iniciadors d'aquella vaga, sí, d'acord? O els empleats de les empreses d'energia elèctrica, sí, d'acord, ho són, però no és la vaga dels electricistes, val? Per tant, això de revolució dels segadors, jo prefereixo dir-ne la revolució de 1640. Doncs mireu, per entendre, ens posem en context, eh? Ara us he donat una mica quatre idees, però ens posem en context. Mireu, ara us explicaré, us pintaré una mica, eh? Us faré una mica d'un dibuix de com és la Catalunya prèvia a la crisi i posteriorment a la crisi que condueix a la revolució. Ens situem momentàniament a finals de la centúria del 1400 per poder explicar el relat. Eh? Finals de la centúria del 1400, oi? És a dir, és després de les guerres remenses, Catalunya és un país literalment carbonitzat, d'acord? Les guerres remenses, sobretot a la Catalunya Vella, eh? També a la Catalunya Nova, però especialment a la Catalunya Vella, han estat devastadores, eh? De fet, el fogatge de 1497, un fogatge és un equivalent a un cens modern, dic un equivalent, eh? Perquè no és mai exactament el mateix. Els fogatges tenien un propòsit fiscal, bàsicament fiscal, d'acord? I, per tant, hi havia gent que, en la mesura del que podia, s'hi escapava, eh? Per tant, els fogatges mai a la vida arribaven a computar la totalitat de la població. També hem de tenir en compte una altra cosa. En aquella època hi havia molta població, o bastanta població, bastanta més del que podem pensar, població incontrolada, eh? Població itinerant, població que podia viure a l'interior de masses boscoses, totalment al marge del que eren, diguéssim, els circuits de control de la societat. Circuits de control de la societat no funcionen com funcionen actualment, o com fins i tot com funcionaran a partir del segle XVII. Eh? A partir del segle XVII, els circuits de control de la societat, o els instruments de control de la societat, ja funcionaran d'una altra manera, ja permetran enquadrar la societat, eh? I aquests grups, aquests col·lectius, a poc a poc aniran desapareixent. Eh? Seran desapareguts, més que a poc desapareixeran, seran a poc desapareguts, d'acord? Llavors, el focatge de 1497 ens apunta una xifra de població per Catalunya d'unes 260.000 persones. És una xifra molt baixa, molt baixa. Entenem que és una xifra que no es correspon amb la realitat, que probablement pogués accedir, és a dir, que la realitat fos un 10 o un 20% més, per tant, estaríem parlant d'una població d'unes 300.000 persones, tot i això continua sent un cens baix de població. Catalunya està situada en aquell moment en una panxa demogràfica, en un dels moments més baixos demogràficament de la seva història. Per d'alguna forma situar Catalunya en una població de només 300.000 habitants, hauríem de recular a l'any 1000. Per tant, és a dir, s'ha perdut a l'any 1497, 1498, 1500, en definitiva. Es pot dir que s'ha perdut tot el guany demogràfic de 500 anys, eh? De tota la baixa edat mitjana, des de l'any 1000 fins llavors. Les causes, bueno, totes les guerres civils catalanes, eh? Les dues grans guerres civils catalanes, guerres dels remenses, també mal anomenades guerres dels remenses, això són guerres civils, perquè no és només guerres remenses, són revolucions remenses, són guerres on la corona pren partit per la causa remensa, no per solidaritat amb el remensa, sinó amb la clara voluntat d'erosionar el poder de la noblesa i de l'església, d'acord? Amb la clara voluntat d'ensorrar el règim feudal, que havia estat aquell règim on
corona, església i noblesa havien de compartir el poder, d'acord? És, d'alguna forma, el règim absolutista comença a treure el nas, eh? En aquell moment comença a treure el nas, val? Per tant, partim d'una Catalunya carbonitzada, amb una població baixa, d'acord? Però Catalunya és una terra d'oportunitats, és un país d'oportunitats. L'any 1500, Catalunya és un país d'oportunitats. Primer, perquè Barcelona, la capital, tot i haver patit els efectes de la pesta negra, tot i haver patit els efectes de les guerres civils, fins i tot del conflicte, del conflicte de la viga i la busca, que seria l'adaptació d'aquestes guerres civils a un context local de Barcelona, tot i haver patit la competència, la dura competència de València Cap i Casal, que l'ha superada clarament des d'un punt de vista demogràfic, l'ha superada clarament, des d'un punt de vista mercantil es pot dir que també l'ha superada clarament, d'acord? Tot i patir aquesta competència, Barcelona no ha perdut mai aquesta dimensió que ha tingut durant tota la Baixa Edat Mitjana, aquesta dimensió de gran capital mercantil de la Mediterrània. Barcelona ha perdut molta població, però continua sent aquella gran capital mercantil, d'acord? És una ciutat gentrificada, que ha expulsat a la població humil, o a part de la població humil, però és una ciutat rica, es pot dir que és una ciutat rica, el conjunt del país no. Però Barcelona sí, Barcelona serà qui pilotarà, com sempre serà Barcelona qui pilotarà la recuperació del país. Val? Per tant, aquest és el paisatge a principis del 1500, d'acord? I aquest serà un paisatge que les fonts documentals, quan les estudiem, veiem que aquest paisatge, doncs, d'alguna forma perviu fins pràcticament la dècada de 1540, és a dir, hi ha aquell mig segle, es pot dir, de marasme, de recuperació, de molt lenta recuperació. Catalunya també és un país que ha quedat sense infraestructures, les infraestructures que podríem dir industrials de l'època, que serien, per exemple, els ponts, els camins, els molins, els hostals, totes aquelles infraestructures que facilitaven el comerç interior, han estat destruïdes durant la revolució en remenses, durant les guerres civils han estat destruïdes. Per tant, entre el 1500, que es correspon més o menys al final, la sentència de Guadalupe és de finals de la centúria del 1400, d'acord, fins a la dècada de 1540 és una època de lenta recuperació, de molt lenta recuperació. A partir de la dècada de 1550 passa una cosa molt important. Tot això que us ho explico perquè després puguem veure, també puguem entendre aquell esclat, aquella explosió de la revolució de 1640, d'acord? 1550, 90 anys abans de la revolució de 1640. Bé, en aquell moment, a l'Occitània, és a dir, la meitat sud de l'actual estat de França, ha estat convertit en una bola de foc, una autèntica bola de foc. És a dir, allà la pressió demogràfica, l'Occitània, nosaltres li diem l'Occitània, però en aquella època penseu que no se l'anomenava d'aquesta forma. En aquella època era un territori que formava part ja del regne de França, però era un territori fragmentat en les entitats polítiques amb un grau molt elevat d'autonomia, molt elevat d'autonomia. És a dir, en ocasions tenien la denominació de província, com podria ser el cas del Llenguadoc, en altres ocasions conservaven la denominació històrica de comtat, com podria ser el cas de Provença, o com podria ser el cas de Tolosa, o de Ducat, com podria ser el cas de Guiena, que es correspon a l'actual Aquitània. D'acord? Eren entitats polítiques, o el País de Béarn, eren entitats polítiques que formaven part del Regne de França, però que tenien un grau d'autonomia notable. En aquella època tenien un grau d'autonomia notable. Es pot dir que pràcticament es conduïen a si mateixes una posició d'independència, pràcticament d'independència, d'acord? Perquè la monarquia francesa, el poder central també estava molt debilitat en aquell moment. Ara bé, l'Occitània, per nosaltres entendre-ho, què passa amb l'Occitània en aquell moment? Doncs mireu, passa una cosa que els historiadors en diem la teoria de Malthus. La teoria de Malthus. Malthus és un historiador escocès, ara no explicarem qui era Malthus perquè faríem llarg i ens perdríem per les branques. Però la teoria de Malthus és molt senzilla d'explicar i d'entendre, d'acord?
Imagineu una balança romana, amb els dos platerets, d'acord? En un plateret hi ha la població, hi ha en un altre plateret, la massa poblacional, i a l'altre plateret hi ha els recursos alimentaris que és capaç de generar el territori on viu aquella societat, on viu aquella població, d'acord? Mentre aquests dos platerets estan equilibrats, no hi ha cap problema, cap. En el moment en què la pressió demogràfica, és a dir, el plateret on hi ha la massa poblacional, comença a pesar, perquè hi ha un creixement demogràfic de forma natural, i comença a pesar, d'acord? I, en canvi, la generació de recursos alimentaris no creix al mateix ritme, no creix al mateix ritme, doncs en aquell moment allí es genera un problema greu que el poder sempre ha gestionat històricament de la mateixa manera. Parlem sempre de societats preindustrials, a partir de la revolució industrial, és a dir, aquests plantejaments canvien radicalment, però fins a les revolucions industrials es pot dir que quan hi ha un desequilibri d'aquesta balança, les societats, el poder sempre ha reaccionat de la mateixa manera. I bàsicament per por, perquè és a dir, un desequilibri d'aquestes balances, d'acord? Sobretot quan el desequilibri el produeix el pes poblacional, hi ha més població que generació de recursos alimentaris, això és el llindar de revoltes, és el llindar de revoltes que qüestionen el repartiment de la riquesa, que qüestionen l'existència d'aquell poder i, per tant, el poder, això, que no s'ho pot permetre, no ho pot tolerar, d'acord? És a dir, qui posi en qüestió el seu estatus, això no ho ha tolerat mai, sempre ha reaccionat de la mateixa forma, És a dir, ha donat tres solucions al desequilibri de la balança de Malthus. Un, bé, és a dir, obrir una vàlvula d'escapament per fer sortir població, més modernament, en el moment en què les potències europees tenien colònies al continent americà o fins i tot al continent africà, doncs el que feien era dirigir població, excedent demogràfic, dirigir-lo cap a les colònies. D'això els francesos en sabien, d'acord? I els anglesos també, i els espanyols. Dos, una altra possibilitat, quan encara no s'han construït aquests imperis colonials, dos, seria, bueno, és a dir, fabricar una guerra, així de clar, per eliminar població. Val? Tres, importar una epidèmia, val? Importar una epidèmia, que, és a dir, això també passava, d'acord? Normalment, s'optava en el moment en què no existeixen imperis colonials encara. 1550, França encara no ha construït el seu imperi colonial a Amèrica, ho farà posteriorment. En aquell moment, doncs, es va optar per la segona solució, és a dir, a l'Occitània es va trencar aquest equilibri. La població va créixer, estava creixent de forma continuada des del segle XIV, i en canvi els recursos alimentaris en un moment determinat havien deixat d'acompanyar el creixement, havien continuat creixent, però havien deixat d'acompanyar el creixement de la massa demogràfica, de la massa poblacional. Per tant, hi ha un trencament d'aquest equilibri, d'aquesta balança o d'aquesta teoria de Malthus, d'acord? I en aquell moment el que fa el poder de la zona, és fabricar una guerra. Fabriquen una guerra, mal anomenada guerres de religió, mal anomenada guerra perquè en realitat la religió era el pretext per fabricar aquella guerra, d'acord? I per corregir aquell desequilibri. Es van cometre autèntiques carnisseries. Ara no hi entrarem aquí a fons perquè pràcticament necessitaríem tota aquesta sessió i tres o quatre més per explicar totes les carnisseries. Només us diré, a títol de detall, us diré que uns dels grans carnissers d'aquelles mal anomenades guerres de religió eren els Borbons, quan encara no eren reis de França. Eren els Borbons quan encara no eren reis de França. D'acord? Doncs els Borbons serien els Borbons i altres, no només ells, però seria un dels grans carnissers. Llavors, seguint una mica amb aquest detall, doncs us diré que els Borbons, doncs eren els, havien estat els,
per dir d'una manera, els capitans del bàndol, del pretès bàndol protestant, els capitans del pretès bàndol protestant. I dic pretès per una raó molt senzilla, perquè en un moment determinat, quan aquesta guerra s'ha escampat per tota França i ja pràcticament no queda gent per matar i ciutats per cremar, en aquell moment és quan s'arriba a una solució de consens i es decideix, entre els dos partits es decideix que un Borbó, Enric IV, serà rei de França. I llavors aquest Borbó, que era doncs, el capità del bàndol protestant, pronunciarà aquella famosa frase, París ve que val una missa, es convertirà al catolicisme per ser rei de França, d'acord? Perquè era la condició imposada. Val? Per tant, tots aquests detalls que us explico, us els explico amb el propòsit de que vegeu que, primer, la religió només era el pretext, només era el pretext, i això, aquests detalls ho justifiquen, I segon, doncs, és a dir, que fins i tot aquests capitans només eren, en realitat només eren pretesos capitans, La realitat, que l'objectiu que perseguien, a més de la correcció d'aquest desequilibri, també era una lluita pel poder, Una lluita pel poder, d'acord? Entre aquestes famílies oligàrquiques, inicialment famílies oligàrquiques de l'Occitània, després ja del conjunt de França quan la guerra s'escapa. Bé, el producte d'aquesta bola de foc, per això us deia que l'Occitània havia estat convertida en una bola de foc, un país ric, un país pròsper, un país molt poblat, parlem de país globalment, Un país ric, un país pròsper, un país molt poblat, d'acord? Per tant, l'altra cara de la moneda del que era Catalunya en aquell moment, de cop i volta es convertit en una bola de foc, i això provoca, doncs, grans carnisseries i provoca també grans migracions. Grans migracions. La població occitana es dispersa, en bona part es dispersa. Occitània, en el seu conjunt, després d'aquelles guerres de religió, mai més ha tornat a aixecar el cap. Mai més ha tornat a aixecar el cap. I ha deixat de ser una de les regions més riques i pròsperes d'Europa, que era el que era el 1550, a ser el sud de França. El sud de França, tal com els francesos, amb l'arquitectura dels francesos, el dibuix arquitectònic que la França moderna li ha donat, que la França moderna li ha donat al seu estat, el sud sempre serà el sud, sempre serà una mica el patio trasero de París, d'acord? Per tant, fixeu-vos en les conseqüències d'aquella guerra. Bé, una de les conseqüències directes serien les migracions. Els occitans van sortir espetegats cap a tots els costats, fugint d'aquelles carnisseries, perquè eren d'una violència extrema. Hi va haver un corrent important d'occitans que va acudir a Catalunya, que va passar la frontera a Catalunya. Vosaltres preguntareu, per què a Catalunya? No? Perquè si Catalunya, en principi, ens estàs dient que Catalunya era un país cremat, que a poc s'estava recuperant d'un segle molt difícil, el segle, la centúria del 1400, per què venen a Catalunya? Catalunya no és terra de promissió. Per què? Doncs mireu, per dos motius. Un primer, perquè ja hi havia certa tradició d'emigracions temporals. Abans de tot això, d'emigracions temporals de jornalers occitans que anaven a segar els camps catalans, ja de la primera meitat de la centúria del 1500. Però eren emigracions temporals. Això volia dir que doncs, eren una mica, recordeu, als anys 60 del segle passat, 70 fins i tot, hi havia aquells temporers espanyols que anaven al sud de França, a la verema del sud de França, anaven i tornaven, d'acord? Doncs, és a dir, aquests jornalers occitans doncs feien el mateix viatge, anar i tornar, d'acord? Eren persones que procedien de les capes socials més humils de la societat occitana, eren jornalers, d'acord? I venien a Catalunya, primer, perquè a Catalunya no hi havia braços suficients, la primera meitat de la centúria del 1500, no hi havia braços suficients per les tasques agràries, per la part més feixuga de les tasques agràries. Sega, verema, collita de l'oliva, d'acord? Per això, per aquestes tasques tan feixugues, no hi havia mà d'obra suficient. És a dir, hi havia demanda de mà d'obra. Punt primer. Punt segon. Perquè a Catalunya, a partir del 1500, una mica més entrat al 1500, a partir del 1510, d'acord? Ja es pagava amb moneda de metall americà, d'acord?
Per tant, és a dir, ells hi guanyaven molt, aquests jornalers occitans, i guanyaven moltíssim venint aquí, d'acord? O sigui, se'ls pagava molt millor que fent la mateixa tasca, doncs en qualsevol lloc del seu país, d'acord? I guanyaven, val? Per tant, hi ha aquesta tradició d'emigració, d'emigració temporal. Segon, important, Catalunya és un país carbonitzat, un país en reconstrucció, però és el que us comentava fa un moment. És terra de promissió, és terra de promissió. És terra on, és a dir, és una terra que demanda mà d'obra de forma temporal, però que, és a dir, en un moment determinat aquesta demanda pot ser ja de forma definitiva. D'acord? Per tant, això és el que impulsa aquesta emigració. És una emigració formidable, nois? Una emigració formidable. D'acord? Penseu que Catalunya, entre el 1550 i el 1640, pràcticament duplica població i quadriplica producció. De fet, és l'únic país d'Europa en aquest període que duplica població i quadriplica producció. O sigui que és cert que parteix d'uns mínims mínims. Això també és cert, d'acord? Per tant, és a dir, tot el que facis a partir d'uns mínims mínims sempre és espectacular, però bé, és a dir, hi ha aquestes xifres, val? Punt primer. Per tant, hi ha una entrada massiva de mà d'obra. Hi ha una entrada massiva de mà d'obra. Penseu que la immigració occitana canviarà totalment la fesomia del país, per sempre, d'acord? Primer perquè aquesta gent, en alguns llocs de Catalunya són majoria. Per exemple, a Sant Boi de Llobregat, per exemple, al Prat de Llobregat, no són majoria, però quasi, per exemple, a Mataró, d'acord? Què parlen aquesta gent? Quina llengua parlen aquesta gent? Aquesta gent parlen, llengües occitanes, parlen llengües occitanes, d'acord? És a dir, la llengua occitana moderna que nosaltres coneixem, però en els seus diferents dialectes, provençal, llenguadocià o gascó, d'acord? Diferents dialectes. Val? Quan arriben aquí, què parlen aquesta gent? Continuen parlant la seva llengua, continuen parlant la seva llengua. I fins i tot el que us deia, a Sant Boi, per exemple, la documentació de l'època es diu que a Sant Boi les misses a la parròquia s'oficiaven en gascó, perquè allà la majoria eren gascons, s'oficiaven en gascó, d'acord? Per tant, els quatre catalans que de Sant Boi, doncs, quan anaven a ofici, s'havien d'empassar la missa en gascó, perquè, és a dir, la majoria eren gascons, d'acord? Quins efectes té això? Que per això em vull parlar. Quins efectes té això? Doncs mireu, nois i noies, avui noies veig que no n'hi ha. Mireu, té un efecte d'una gran importància. Per què? Perquè l'occità i el català en aquell moment són pràcticament llengües germanes. No són llengües idèntiques, però són llengües germanes. Tenen un elevat grau de similitud. D'acord? És a dir, el que passarà és que es produirà un sincretisme entre el català i l'occità. Es produirà un sincretisme, val? Entre aquestes dues llengües. Sempre quan hi ha o es produeix un fenomen d'aquest tipus, sempre hi ha una llengua, una de les dues, que exerceix cert domini sobre l'altra. I en aquest cas va ser el català el que va exercir cert domini sobre l'occità. El resultat de tot això és que apareix un català nou, una llengua catalana renovada, d'acord? Una llengua catalana renovada que és pràcticament idèntica, per no idèntica, al nostre català actual. Jo sempre, quan als meus alumnes els explico aquesta situació, els hi poso un exemple. Els hi plantejo una situació. Els hi dic, imagineu, nois i noies, que ens n'anem tots, pot anar a través del túnel del temps, ens n'anem a una taverna de Barcelona de l'any 1490, o 1492, si voleu, d'acord? Que és l'any en què Colom se'n va cap a mar endins, 1492, anem a una taverna de Barcelona, per exemple, aquelles tavernes que hi podien haver en aquella època al Born, al barri del Born, d'acord? I entrem, ens asseiem en una taula i parem l'orella. Jo els faig la pregunta, llavors. Si nosaltres parem l'orella, vosaltres penseu que entendríem poc
res, molt o tot de les converses que sentíssim. Vosaltres què en penseu? Albert, Josep Maria, Pere, Raül, Josep Ramon, què en penseu d'això? Penso que entendríem ben poc. Pere diu que ben poc. Jo m'atreveixo a dir que gairebé tot. En Josep Maria diu que gairebé tot. Aviam, jo també dono la sensació que poc. Poc. L'Albert diu que poc. Jo crec que el llenguatge a lo millor no, però gestos i... amb gestos i tot això és com quan vas a l'estranger i no coneixes l'idioma, no? A lo millor entendríem les costums sí. De... Sí, els gestos i el cop de veu, sí, ens serien molt familiars, eh? Això no ha variat, d'acord? I en Raül diu alguna cosa, en Raül? No, doncs mireu, nois, entendríem ben poc. Entendríem ben poc, eh? El català de 1492 és un català medieval, un català que per nosaltres resultaria molt pintoresc, com a mínim molt pintoresc. Entendríem ben poc. Sí que és cert, com diu en Josep Ramon, és a dir, el cop de veu, l'entonació, l'accent, l'accentuació ens resultaria molt familiar, no ha canviat, d'acord? La gesticulitat, doncs, la gesticulació ens resultaria molt familiar i, per tant, podríem acabar captant tota la informació. Però, d'entrada, no ens donaria la sensació que no parlem el mateix idioma. En canvi, si a través d'aquest mateix túnel del temps ens n'anem a la mateixa taverna, no al 1492, sinó al 1592, 100 anys més tard, sorprenentment, ho entendríem tot, perquè ens trobaríem amb la mateixa llengua, la mateixa que parlem nosaltres en aquest moment. La mateixa. D'acord? La mateixa. Val? I això per què? Perquè ja s'havia produït aquest sincretisme. Gràcies a aquest sincretisme, el català es va, d'alguna manera, separar del castellà. I això va impedir que el castellà devorés el català en aquell moment. Penseu que en aquell moment, en aquell segle XVI, aquella centúria del 1500, és quan el castellà devora l'aragonès, devora el lleonès, d'acord? I està fent recular amb força l'euskera. En aquell moment, en aquella època, d'acord? Per tant, d'alguna manera, i l'aragonès i el lleonès van ser devorats pel castellà per dues raons. Una primera, perquè el castellà sempre ha tingut molt de coiné, molt de llengua fabricada, formada a base de préstecs de llengües properes, de llengües veïnes, d'acord? Té aquesta vitalitat, aquest dinamisme, el té. D'acord? I després, en segon lloc, perquè castellà i lleonès va arribar un moment que eren pràcticament, castellà i aragonès o castellà i lleonès va arribar un moment que pràcticament eren llengües idèntiques. Per tant, és a dir, la substitució lingüística estava servida. D'acord? Després aquest procés no seria tan ràpid com podem imaginar, però sí que, és a dir, la substitució lingüística una vegada havia arrencat ja era irreversible. D'acord? Això, és a dir, això va separar aquesta... Penseu que entre el català medieval i el castellà medieval hi havia moltes menys diferències que les que hi pugui haver en l'actualitat, fins i tot en l'actualitat, que hi ha tant contacte entre les dues llengües, fins i tot en l'actualitat. Per tant, és a dir, es pot dir que gràcies a això, a l'arribada massiva d'aquesta gent, es pot dir que gràcies a aquesta gent garanteixen la pervivència del català a través dels segles, d'acord? Si més no, fins a l'actualitat. Molt bé, d'acord? Per tant, aquí tenim una prova de la importància d'aquesta immigració, una altra prova de la importància d'aquesta immigració. Aquesta gent, molts dels que van arribar eren protestants, eren calvinistes, mal anomenats a França hugonots, calvinistes, d'acord? Aquesta gent, quan van entrar aquí, no se'ls va tolerar en cap cas continuar la seva religió, la seva confessió. Es van haver de convertir al catolicisme i, a més, fer-ho d'una forma ràpida, discreta, d'acord? I efectiva. Eren vigilats inicialment, i efectiva, d'acord? Perquè els hi anava la pell, d'acord? Però ells aquí el que fan és sembren la llavor de la cultura protestant dels negocis.
de la cultura protestant dels negocis. Penseu que fins a l'arribada d'aquesta gent, els llibres de viatges ens expliquen que els catalans de l'època, els catalans de 1500, de 1510, de 1520, ens els descriuen, els catalans. Com eren els catalans d'aquella època? Doncs mireu, nois i noies, ens diuen que els catalans d'aquella època eren d'estatura baixa. A diferència, per exemple, dels mateixos llibres, ens expliquen que els aragonesos eren d'estatura alta, generalment eren d'estatura alta. Això té una explicació, Això té una explicació. És a dir, no és que els aragonesos mengessin millor que els catalans. No, el que passava és que Aragó era un país on la selecció natural ha provocat sempre, és un país, és a dir, de generació de recursos alimentaris més aviat pobre, i això ha provocat sempre la sortida de població, la immigració de població. Per tant, la població que ha quedat radicada en el territori generalment era aquell segment de la població que si es guanyava la vida, que no necessitava emigrar i que, per tant, és a dir, tenia recursos alimentaris i això el que li permetia era créixer des del punt de vista de talla o d'estatura, creix una miqueta cada generació. Aquesta és l'explicació, el procés de selecció natural. Amb els catalans no. Els catalans no s'havia produït una emigració, més aviat era un país d'immigració, d'acord? Era un país poblat, o havia estat un país relativament poblat, d'acord? Però també un país on el repartiment d'aquests recursos no era molt equitatiu. Per tant, això influïa a l'hora de que el conjunt de la població tingués una estatura o tingués una altra. Són gent de talla o d'estatura baixa, com a bons mediterranis. Són de pell colrada, com a bons mediterranis també, de pell colrada, i són, atenció, són molt mandrosos i extremadament violents. És a dir, aquells viatges de l'època, quan parlen, i perdoneu l'expressió, quan parlen de l'escòria d'Europa, doncs parlen de catalans, de valencians, de sicilians i de napolitans, d'acord? Parlen d'aquests quatre col·lectius, són l'escòria d'Europa, mandrosos, violents, extremadament violents, d'acord? I el que farà aquesta immigració occitana, nois i nois, és canviar totalment aquest xip. D'acord? Guanyem estatura perquè els occitans són, en general, un pèl més alts que els catalans. Val? Guanyem estatura a nivell general, d'acord? I, sobretot, canviem el que és, diguéssim, aquest esperit de treball. Una mica aquestes... A mi em fa molta gràcia això, Em diuen les virtuts nacionals, Les virtuts nacionals dels catalans, l'amor al treball, Com si entre els catalans no hi hagués gent gandula. Jo he conegut grans ganduls, Grans ganduls i ben catalans, I, com diu el títol de la pel·lícula, amb 8 cognoms catalans, Grans ganduls, I bellíssimes persones, Perquè una cosa no treu l'altra. Bellíssimes persones, I he conegut, d'altra banda, persones que tenien autèntica passió pel treball i no em cal anar massa lluny, Dins de la meva pròpia família, De la família del meu pare, més concretament. Que tenien autèntica passió pel treball i eren, i perdoneu l'expressió, autèntics, i són i eren autèntics malparits, que se'ls ha de donar de menjar a banda, com es diu vulgarment. Per tant, és a dir, per això us dic, a mi això de les virtuts nacionals a mi em fa molta gràcia, d'acord? El que us comentava, sí que d'alguna forma canvi aquest esperit de treball, per tot el que us comentava, canvi aquest esperit de treball. El català, d'alguna manera, deix la documentació que tenim posteriorment, ja no es diu que el català és mandrós i extremadament violent, es diu que és violent, però no hi ha que és mandrós, ja no es diu que és mandrós. També hi ajuda un fet important, és a dir, amb les revolucions remenses i la sentència de Guadalupe, Catalunya es pot dir que ha estat el primer país d'Europa que ha ensorrat el règim feudal, d'acord? Ha ensorrat el règim feudal i que ha permès l'accés a la terra, a l'ús de la terra, a un ús racional de la terra, de totes aquelles persones que la treballen, d'acord? Bé sigui en règim de propietat,
bé sigui en règim de lloguer, però d'un lloguer en condicions molt millorades respecte a l'època anterior. D'acord? Per tant, utilitzant un símil actual, podríem dir que la Catalunya de 1550 és un país també d'autònoms. Hi ha molts autònoms, moltes petites explotacions agràries, a diferència d'aquella Catalunya feudal on la terra no estava repartida, sinó que estava en poques mans, d'acord? On els pagesos, sobretot a la Catalunya Vella, estaven sotmesos a unes condicions d'ús de la terra, que eren condicions de servitud, d'acord? D'autèntica servitud, pràcticament d'esclavitud, han canviat molt les coses. A veure, també hi ha aquest component, no és el mateix. És a dir, aquell pagès de remensa que ha d'anar a treballar per una terra que sap que la meitat del rendiment d'aquella terra és pel baró feudal, d'acord? O fins i tot que tingui o no tingui rendiment haurà d'acabar pagant igual, d'acord? Aquell pagès que ja ha obtingut la propietat d'aquella peça de terra, ja és seva, la propietat d'aquella peça de terra, ja és seva, o el lloguer d'aquella peça de terra en molt bones condicions. Canvia, canvia. A més, hi ha aquesta entrada massiva de mà d'obra, de mà d'obra. D'acord? Per tant, estem parlant ja d'un canvi substancial en el paisatge del país respecte a aquella fotografia que us donava en un principi. Val? Bé, què va passar? Doncs va passar que a partir de 1550 Catalunya, no és això, Catalunya viu una progressió demogràfica i econòmica imparable. Imparable, imparable, en contraposició a Castella. Fixeu-vos que és curiós perquè Castella, l'entrada de metall americà, sobretot a partir de 1504, de la concentració de l'entrada de metall americà a la casa de contratació, el lloc on es... aquell coll d'embut, on es pretenia controlar, monopolitzar tota l'entrada de metall americà, a Castella, perquè Castella va tenir... això va tenir conseqüències devastadores, perquè va provocar una inflació de preus brutal que va arruïnar a les classes mercantils castellanes. Castellà havia tingut les seves classes mercantils. No eren tan potents com les classes mercantils catalanes, però hi havia unes classes mercantils, d'acord? Va provocar la seva ruïna progressiva. De fet, la revolució dels comuneros de 1523 no és tant una revolució nacionalista castellana com ens han volgut explicar a la historiografia nacionalista espanyola. Eren els castellanos se levantan contra Carlos V, no? Perquè Carlos V és un rei estranjero, no? I no sabe hablar espanyol i tal. No és tant això, no. D'acord? És una revolució social, en aquell context de revolucions socials de l'època, les germanies al País Valencià, els irmandiños a Galícia, les jaqueries a França, els comuneros a Castella. Una revolució social, precisament, és una revolució, una protesta contra aquell deteriorament de la vida econòmica castellana, contra la ruïna de les classes mercantils castellanes i de les classes jornaleres també, de retruc, a causa de la inflació brutal de preus. Per tant, durant tota la centúria del 1500, sobretot a finals de la centúria del 1500, veiem una Catalunya, contra el que ens han explicat sempre, una Catalunya en ple ascens, en plena progressió econòmica i demogràfica, d'acord? Contraposat a una Castella, que està, és a dir, està en una situació de deteriorament continu, a causa d'això, també els comuneros implica la derrota d'aquella revolució, que és una revolució de classes mercantils, i la desaparició d'aquelles classes mercantils. Per tant, plou sobre mullat, plou sobre mullat a Castella, es produeix això. El paisatge econòmic castellà actual és fill de la derrota dels comuneros. Si els comuneros haguessin pogut guanyar la guerra, Castella avui, el paisatge econòmic castellà seria molt diferent, molt diferent. El que va passar, és que van ser derrotats, que els qui tenien la capacitat de generar negoci, de generar activitat, de produir, van ser derrotats. I van guanyar, els que van guanyar, precisament les classes passives, les que no generaven producció ni rendiment, la noblesa terratinent, les jerarquies eclesiàstiques, la corona. D'acord? Val, doncs veiem això, aquesta gran diferència. D'acord? Ara bé, mireu, nois, tinc la tendència de dir nois i noies perquè tinc alumnes i alumnes, nois i noies. Nois, avui veig que sou tots nois. Passa una cosa. A partir de 1627,
Sobretot a partir de 1627, d'acord? Es comença a invertir aquesta tendència. Es comença a invertir. Vol dir que, és a dir, aquella línia de creixement sembla que ha arribat doncs a la seva plenitud, a la seva culminació, i a partir de 1627 d'alguna forma es trenca l'equilibri de la balança de Malthus, es trenca. És a dir, hi ha un increment potent de la producció, d'acord, però també hi ha una pressió demogràfica important. Al país també hi ha una pressió demogràfica important. A tot això també contribueix, i ho tenim seriat en la documentació, d'acord? És a dir, unes quantes males anyades, es diu així en la documentació, males anyades, que poden ser, això és a principis de la centúria del 1600, i aquestes males anyades poden ser de sequera o d'aiguats, de sequera o d'aiguats, la qual cosa ens fa pensar que això doncs, ja és el que seria aquella miniglaciació, aquell canvi climàtic que va ser general al conjunt del planeta. A partir dels principis del 1600 hi ha una miniglaciació al planeta, hi ha una caiguda de temperatures generals al planeta que es correspon amb les nostres temperatures actuals. Per dir-ho d'una manera ràpida, a la Barcelona de l'edat mitjana feia bastanta més calor a l'estiu que la que fa actualment, i a l'hivern feia menys fred del que fa actualment, d'acord? Hi ha un refredament del planeta. Les causes no les coneixem. Les podem intuir, però no les coneixem. Doncs hi ha això, per tant, hi ha cert avís, d'acord? I finalment, a partir de 1627, aquesta corba, aquesta línia comença a ser corba, d'acord? S'inclina. I això causa molt malestar social perquè el 1627, les generacions de catalans del 1627 no tenien memòria, ni tan sols memòria oral del que havia passat en temps dels remenses i del país que havien trobat els seus avantpassats 120 anys abans, o 110 anys abans, o 100 anys abans. No tenien memòria d'això. D'acord? Per tant, creix el malestar. Una crisi econòmica potent, una crisi econòmica potent. Una crisi econòmica produïda per això, per les males anyades. Tingueu en compte que heu de tenir en compte que l'aparell agrícola, en aquella època l'aparell agrícola, és a dir, l'aparell de producció agrícola, era molt més feble que en l'actualitat. En l'actualitat el nostre aparell agrícola té un aparell hidràulic, d'acord, canals de reg, d'acord, de fer arribar aigua que d'alguna forma doncs, garanteix la producció fins i tot en anys de sequera. En anys d'aiguats ja és més difícil, però en anys de sequera, sí. En aquella època, no. A Catalunya, concretament, no. Val? En altres llocs com els Països Baixos, allà sí era possible, però al conjunt del Mediterrani, no. Val? Punt primer. Punt segon. Ens trobem amb l'aparició d'una sèrie de personatges que contribuiran al deteriorament d'aquell paisatge econòmic, que són els especuladors. Els especuladors d'aliments, d'acord? Són gent de l'estament mercantil, però són gent molt ben relacionada amb l'oficina del virrei hispànic, d'acord? I són gent que tenen la capacitat d'adquirir grans quantitats de fruit de la collita, d'acord? Perquè tenen capital, perquè tenen molt capital, i perquè, és a dir, compren, fan una cosa que han fet els catalans durant molt de temps, fins i tot fora de Catalunya. Ho han fet a Andalusia, ho han fet a Amèrica, ho han fet al segle XVIII i al segle XIX, Andalusia i Amèrica, que és comprar la collita abans, molt abans, de que, és a dir, el fruit, de que el fruit surti de la planta. És a dir, anar a un camp que està recent sembrat i dir-li al pagès, te compro la collita, sigui la que sigui, te pagaré tant. Sigui la que sigui, tant si és una bona com una mala collita, jo et pago pagaré una quantitat fixa. D'acord? Hi ha un component de risc per les dues bandes, d'acord? Però generalment hi acostuma a guanyar l'especulador, el comprador, d'acord? Doncs bé, aquests especuladors es dedicaven a vendre collites, a mal pagar les collites i a vendre les collites a França,
França en aquella època era molt deficitària de cereal i venien les collites de cereal a França, d'acord? Al Regne de França. De contraband, eh? Perquè, és a dir, la guerra entre la monarquia espanyola i la monarquia francesa ja havia esclatat, 1618, ja havia esclatat la guerra dels 30 anys, val? I la monarquia espanyola havia prohibit, oficialment havia prohibit, qualsevol tràfic de mercaderies en França, eh? L'enemic. D'acord? Doncs tot i així hi havia aquests personatges que en col·laboració amb l'oficina del virrei, sempre, és a dir, quan hi ha corrupció, hi ha d'haver una col·laboració a nivell d'administració, a tot arreu, en connivència amb l'oficina del virrei hispànic, doncs això, es dedicaven a això. Clar, això també, d'alguna forma, va desvirtuar preus, va desvirtuar salaris, d'acord? I va contribuir, diguéssim, a deteriorar encara més el paisatge econòmic. D'acord? Hi ha l'existència d'això. Tercer, ens trobem amb un fenomen també molt curiós i poc estudiat. La societat catalana d'aquella època, que ja us he dit abans, estava en bona part formada per el que avui en diríem modernament autònoms, autònoms, d'acord? Descendents de jornalers, de pagesos de remensa, d'acord? Que havien assolit la propietat o el lloguer en molt bones condicions de la seva pròpia explotació, Doncs aquella societat estava molt endeutada. Molt endeutada, val? I la fórmula que s'utilitzava era doncs, una fórmula que avui també s'utilitza, la hipoteca. La hipoteca. La hipoteca per la compra de la finca, la hipoteca per la compra de la casa, fins i tot hipoteques per tot, per comprar la finca, la casa i les eines. D'acord? La documentació de l'època ens ho revela, ens ho revela clarament. Què va passar? Primer, qui eren els banquers de l'època? En l'època no existeixen aquestes entitats, com avui les veiem, aquestes grans entitats financeres, no. Els banquers eren privats, eren personatges que, és a dir, tenien banques privades, d'acord? Qui eren els banquers de l'època? Els que prestaven diners als jornalers, als pagesos, que volien comprar la propietat, que volien, bàsicament, que volien ampliar la propietat, que volien ampliar la propietat, que ja havien d'alguna forma obtingut, després de tota aquesta reforma agrària dels remenses, no? O fins i tot fills cavalers, fills no hereus de pagesos que volien també accedir a la propietat, ells llançaven amb aquestes financiacions, d'acord? Qui eren els banquers? Els banquers, nois i noies, eren els especuladors, també, són els mateixos, els veiem quan examinem la documentació, són els mateixos noms. D'acord? Eren banquers que es dedicaven a especular amb aliments, que es dedicaven al contraband d'aliments, d'acord? Transgredint la pròpia llei hispànica, amb connivència amb l'oficina del virrei hispànic, eren aquests personatges. D'acord? Què va passar en el moment en què, és a dir, es produeixen la suma de totes aquestes coses que us explico, És a dir, les males anyades, la caiguda de preus a causa de l'especulació, la caiguda de salaris a causa doncs, d'un paisatge social, un paisatge econòmic deteriorat. Què va passar en aquell moment? Doncs va passar, i la documentació ens ho revela de nou, una onada, una tràgica onada de desnonaments. Una tràgica onada de desnonaments que la veiem especialment a partir de 1620, a partir de 1635. 5 anys abans de la revolució de 1640 es produeix una onada, una tràgica onada de desnonaments. És a dir, famílies totalment destruïdes, oscades o destruïdes a causa d'aquesta tragèdia. Fins i tot les fonts documentals, sobretot els dietaris, els diaris particulars ens parlen de canalla, canalla que circula, canalla sola, canalla abandonada, que circula pels camins, que deambula pels camins, d'acord? Canalla que deambula pels camins i que, és a dir, o acaben engrossint la mà d'obra d'una masia forta que està resistint als efectes d'aquella crisi, acaben engrossint la mà d'obra d'aquella masia, però en quines condicions? En condicions d'esclavitud, en condicions d'esclavitud.
o senzillament acaben engrossint la massa de les cases caritat, els orfenats de l'època, d'acord? Les cases caritat, per exemple, de la Catalunya central, que és la part del país més poblada, més densament poblada en aquella època, les cases caritat de Cervera, de Solsona, de Manresa, d'acord? Estan a rebentar, amb unes tasses de mortalitat brutals, d'acord? També hi ha canalla, i això també és un fenomen curiós, que ha anat a parar, és a dir, recordeu al principi de la conferència us explicava que hi havia gent incontrolada, doncs hi ha canalla i gent gran, és a dir, hi havia famílies trinxades, d'acord? Que d'alguna forma s'han reunit amb altra gent també procedent de famílies trinxades, s'han reunit a l'interior de les mates boscoses, de les grans mates forestals del país. En aquell moment Catalunya encara és un país de grans mates forestals. S'han reunit allí a l'interior i han constituït comunitats on s'ha renunciat a les institucions socials bàsiques, com pugui ser el matrimoni, com pugui ser fins i tot el tabú de l'incest, d'acord? És a dir, són com a comunitats així com a pre-hippies, perquè ens entenguem, d'acord? I que es dediquen a activitats delictives, bàsicament activitats delictives. Assaltar botigues de carro, mercès, assaltar caravanes de comerciants de fira, d'acord? És a dir, que a més el que fan és incrementar una sensació d'inseguretat molt gran sobre el que és el conjunt del país, d'acord? Que el que fa, en definitiva, és perjudicar l'activitat comercial interna del país. Plou sobre mullat una altra vegada. Tercer, hi ha una tercera causa també important, que és l'ocupació militar hispànica. Val? És a dir, la monarquia hispànica en aquell moment està en situació de fallida. No és el primer cop, però està en situació de fallida. Entre altres coses, causada perquè els metalls americans, l'entrada de metalls americans ha caigut sobtadament i inesperadament a partir de l'any 1600. 1600 rodó, a partir de l'any 1600 rodó hi ha hagut una caiguda de la recepció de metalls americans a la casa de contratació. Bé sigui per l'esgotament de les mines americanes, bé sigui per la hiperactivitat de la pirateria francesa, de la pirateria neerlandesa i de la pirateria anglesa, bé sigui pur i senzillament per la pròpia corrupció de l'aparell colonial hispànic, d'acord, que desvia remeses destinades a la metròpoli i les desvia cap a altres bandes, d'acord, cap a la butxaca. Llavors, és a dir, hi ha aquesta caiguda d'ingressos tan important i llavors el primer ministre de la monarquia hispànica, comte duc d'Olivares, el que pretén és implementar una sèrie de mesures centralitzadores amb el propòsit de racionalitzar la hisenda pública, la hisenda del rei, d'acord? Amb l'oposició dels catalans, amb l'oposició de Catalunya, perquè en aquell moment Catalunya és un país que forma part d'aquest paraigües que se'n diu monarquia hispànica, però la relació que té respecte al poder central, respecte a la monarquia hispànica, respecte al poder central, és una relació bilateral. La monarquia hispànica, nois, va ser, fins al 1714, va ser un edifici polític que podríem dir nosaltres contemporàniament un edifici polític confederal, on hi havien format per diversos estats, diversos països, que tenien una relació, cada un d'aquests països tenia una relació bilateral diferent amb el poder central. No era la mateixa relació la que tenia Catalunya amb el poder central, la relació negociada, quant te pagaré jo d'impostos, què me donaràs tu a canvi dels meus impostos, d'acord? Això era un tipus de relació, la que podia tenir Catalunya amb el poder central, que la que podia tenir els Països Baixos amb el poder central, que la que podia tenir Sicília amb el poder central. En relacions totalment diferents, era confederal, asimètric, totalment asimètric. I el que pretén Olivares és acabar amb tot això, és a dir, harmonitzar tot això. Els espanyols també són molt d'harmonitzar aquestes coses, tirar pel dret, simplificar. Bé, i amb l'oposició dels catalans no ho pot fer, d'acord? I llavors és quan Olivares decideix, bé, doncs, catalans, o a les bones o a les males. No voleu a les bones, a les males. Jo el que faré, doncs, és Olivares, el que faré serà desviar el front de guerra amb França, que el tinc en aquest moment, als Països Baixos Hispànics,
l'actual Bèlgica, el tinc allà, d'acord? La frontera entre França i els Països Baixos Hispànics, l'actual frontera franco-belga, allí tinc el principal front de guerra, el que fa el desvio al Rosselló. El desvio al Rosselló. Amb quin propòsit? Amb el propòsit claríssim de, és a dir, a partir d'aquell moment, jo el que faré és, Catalunya serà, doncs, el principat, serà terra de trànsit de tots els exèrcits hispànics que es dirigeixen al front. No només terra de trànsit, sinó també serà terra d'acollida. Que bonic, eh? Terra d'acollida dels tercios de Castilla, que es dirigien cap al front de guerra, d'acord? Olivares va situar 40.000 tercios de Castilla a Catalunya, que equivalia a pràcticament el 10% de la població. Amb l'obligació, en aquell moment no existeixen els grans quarters militars, amb l'obligació que aquests tercios siguin allotjats a les cases particulars. Allotjats vol dir que allà hi tenen doncs, l'esmorzar, el dinar, el sopar i el dormir, d'acord? En una situació de crisi econòmica tan profunda i tan marcada com la que us he explicat, 40.000 personatges d'aquestos. 40.000, tingueu en compte que en aquella època, no només els tercios de Castilla, tots els soldats professionals de l'època, d'acord, eren gent que, és a dir, el seu perfil era molt coincident, eren el pitjor de cada casa. Eren el pitjor de cada casa. I aquests tercios es van convertir en un factor de conflicte i de desestabilització de la societat catalana. Per què? Senzillament perquè eren el que eren, és a dir, aquests mateixos tercios estacionats a la Toscana o estacionats als Països Baixos o estacionats a qualsevol banda del món haguessin actuat igual. No és que fossin els tercios castellans fossin especialment anticatalans. No, és que eren el que eren, ja està, no cal buscar més explicacions. Primer, eren gent que eren el pitjor de cada casa. Segon, en ocasions fins i tot eren gent que, amb delictes de sang, és a dir, s'havien allistat els tercios per no anar a la masmorra, d'acord? Eren el que eren, gent acostumada a batallar, a bregar, gent que sabien que, és a dir, avui cobraven la soldada, però demà podien tenir una destral clavada al mig del cap, d'acord? Per tant, era el que eren, d'acord? I això va desestabilitzar, perquè aquesta gent van cometre autèntiques atrocitats amb la població catalana, autèntiques atrocitats, d'acord? Robatoris, pallisses, incendis, violacions, amputacions i assassinats contra la població civil catalana que estava obligada a allotjar-los. No tota la població civil catalana, perquè, és a dir, el clergat i la noblesa estaven exempts d'aquesta obligació. Per tant, fixeu-vos que aquesta càrrega anava dirigida cap a les classes menestrals, les classes jornaleres, les classes pageses, que eren precisament les més castigades per la crisi. Les més castigades per la crisi. D'acord? Això és important, Això és important. L'Església i la noblesa van quedar exemptes d'aquesta obligació. Van quedar exemptes d'aquesta obligació. Val? Total, és a dir, aquesta, la població civil catalana es defensava, això també, perquè moltes vegades la historiografia romàntica catalana diu que els catalans només rebien i que no... També, també és a dir, hi ha alguns documents que ens parlen, per exemple, de, en concret, a Verdú, a l'Urgell, doncs, apareixen un grup de... En Josep Maria pregunta com vas de temps. Doncs mira, pràcticament estem ja al final, amb això ja acabem. Hi ha un grup atrapen a un grup de tercios que se suposa que anaven amb la idea doncs, de robar en algun mas o de fer alguna barrabassada, d'acord? Els atrapen i els empalen, els empalen, d'acord? És a dir, es diu allí en aquelles fonts, en aquell document es diu que els pagesos, els bandolers, el bandolerisme, per primer cop en la història, Nyerros i Cadells, els dos partits oposats del bandolerisme, s'uneixen perquè tenen un enemic comú, han trobat un enemic comú. Doncs sembla ser que els bandolers els atrapen, d'acord? Li treuen amb destrals, li treuen punta a una olivera i allí els claven, com qui clavaria olives farcides a la punta d'una forquilla. Igual, pam, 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 aquí els teniu, d'acord? I apareixen així.
Per tant, també, també. Que passa que, és a dir, quan comptabilitzem les víctimes d'un bàndol o les víctimes d'un altre, les víctimes civils catalanes, la suma de víctimes civils catalanes és molt, molt, molt més gran. Aquest és un altre factor. D'acord? En conjunt, ja per acabar, ens trobem al 1640, nois i noies, que, és a dir, la societat catalana està en una situació insostenible. Per tant, la revolució de 1640, inicialment, té un component purament social. És una revolució antisenyorial, pel que us acabo d'explicar, antisenyorial, d'acord? I també anticastellana. Entenem com anticastellana perquè els tercios són els tercios de Castilla, tot i que els components dels tercios de Castilla eren de tot arreu menys de Castilla. Eh? Dins dels tercios de Castilla hi havia napolitans, hi havia suïssos, hi havia neerlandesos, hi havia mercenaris de tot arreu, alemanys de tot arreu, hi havia gent de tot arreu, menys de Castilla. De Castilla l'únic que hi havia podia ser el sergent major, el capità, i res més, D'acord? És una revolució antisenyorial i anticastellana. El gran encert de Pau Claris, president de la Generalitat, serà precisament que sabrà reconduir aquell malcontentament social, que també és una crisi política, Hi ha una crisi política provocada per Olivares, per allò que us explicava, per l'intent d'harmonitzar les relacions entre els diferents estats de la monarquia hispànica respecte al poder central. D'acord? El gran èxit de Pau Claris serà que aconseguirà reunir les reivindicacions socials i les reivindicacions polítiques. I és aquí quan neix una revolució nacional. És la suma de reivindicacions socials i de reivindicacions polítiques, la suma. D'això els catalans en sabem, ho han fet diverses vegades en la nostra història. D'acord? Ens agrada, Tenim una revolució social, tenim una revolució social, tenim també una revolució política, reunim les dues reivindicacions, d'acord? I creem una revolució nacional. Tenim aquesta virtut nacional, de fer aquestes coses, d'acord, nois i nois? I aquesta és l'explicació del corpus de sang, d'acord? Amb el cas concret que arrenca amb el cas concret de l'assassinat de Dalmau de Queralt, el virrei hispànic, un assassinat en principi atribuït als segadors, tot i que la investigació moderna parla de que és un assassinat de falsa bandera, era necessari un mort de categoria perquè Felip IV li pogués declarar la guerra formalment a Catalunya. Fixeu-vos, la curiositat, Felip IV, el detall, Felip IV, rei de la monarquia hispànica, li declara la guerra a Catalunya. És a dir, si Catalunya no hagués estat un estat semi-independent dins d'aquest paraigües que us explico, aquest edifici polític, no hagués estat possible que Felip IV li hagués declarat la guerra a Catalunya. No hagués estat suficient que Felip IV hagués dictat algun tipus de mesura, com per exemple, modernament podria ser, per exemple, la suspensió de les garanties constitucionals. Seria l'equivalent a una declaració de guerra, d'acord? Però no, li declara la guerra formalment a Catalunya, fins i tot l'1 de setembre de 1714, de 1640, d'acord? Envia un decàleg de causes, del per què li declara la guerra a Catalunya. Una d'elles és perquè, és a dir, ha estat assassinat el comissari de policia de Barcelona, un tal Montrodon, ha estat assassinat a Santa Coloma de Farners. L'han cremat viu. Aquesta és una de les causes, d'acord? I l'altra és, curiosament, és perquè diu que no hi ha ningú que tingui valor de poder exhibir la bandera i els símbols de la monarquia hispànica a Catalunya sense por a ser agredit o fins i tot a ser assassinat. Que curiós, perquè aquestes coses després les hem anat sentint moltes vegades, oi? Moltes vegades fins i tot no massa lluny al temps. Val? Aquestes són les causes. En una altra conferència, si voleu, nois i noies, explicarem ja, ens aniríem ja a altres temes, les conseqüències, és a dir, la negociació del pacte de Ceret, la proclamació de la Primera República, però això seria un altre tema. Avui el que us volia explicar eren les causes, perquè moltes vegades quan es expliquen les causes expliquem què és.
és un atac de rauxa i aquí s'ha acabat. No, hi ha tot això que us he explicat. Hi ha una construcció, per arribar a aquella situació hi ha una construcció prèvia. D'acord, nois i noies? Mireu, ja per acabar, i si em permeteu l'últim minut, us diré, en relació amb tots aquests temes, que són molt, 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 molt interessants, d'acord? El que nosaltres, el que jo particularment faig és organitzar sortides culturals. Val? Ara, precisament, n'estem fent una, l'estem fent en diverses tandes. Una a la Casa de la Llotja, a la Casa de la Llotja, que és un dels grans edificis de Barcelona, un dels grans edificis de Barcelona, molt desconeguts per la gent, fins i tot per la pròpia gent de Barcelona i per la pròpia gent del barri del Born, és allà a tocar, d'acord? Descobrim la Casa de la Llotja, el seu interior, és una visita guiada d'una hora i mitja, dues hores de duració, amb tot el que va passar dins de la Casa de la Llotja, la taula de canvi, el segon viatge colombí, les escoles professionals de la Llotja, els líders de les revolucions independentistes americanes formats a les escoles de la Llotja, Ferragut, als Estats Units, Mateu i Larreu a l'Argentina, pares d'aquestes pàtries americanes, formats alumnes de la Llotja, expliquem el per què, d'acord? Llavors, això ho fem en dissabte. Si us voleu apuntar, si us voleu apuntar, el preu són 20 euros, jo sóc el que condueixo el grup, d'acord? Mal m'està dir-ho, però sóc de les persones que més i millor coneix la història de la Llotja. Penseu que fins i tot jo he redactat el que és el document base que utilitzen tots els guies que actualment mostren la Llotja. Val? Per tant, és a dir, tindríeu si veniu, tindríeu l'ocasió de reclamacions en primera mà. Reclamacions en primera mà, d'acord? Preu són 20 euros per persona, d'acord? I llavors, si voleu venir, es tractaria de crear un grup mínim de 10 persones, màxim de 15, d'acord? Mínim de 10 persones, màxim de 15, que és, per exemple, vosaltres, les vostres parelles, els vostres amics, d'acord? Gent relacionada amb àgora quàntica, més o menys relacionada amb àgora quàntica, formar un grup i llavors ho dieu en Jordi Ratés, d'acord? I que en Jordi Ratés es posi en contacte amb mi, i llavors ja li acabem de donar forma, al sentit que busquem el dia i l'hora que ens vagi bé a tots, ha de ser un dissabte, dia i hora que ens vagi bé a tots, i ja tirem endavant la qüestió. D'acord, nois? No m'heu fet cap pregunta, pràcticament, però crec que cap ni una. No sé si que no us he donat l'oportunitat o no hi havia cap pregunta, està tot molt clar. Amb el teu permís, professor. Sí, ara venen les preguntes. Jo en tinc una per començar. A veure, en aquests moments s'està produint un desequilibri a la balança de Malthus, no? I, curiosament... A Catalunya? Al món. Al món. Sí, claríssim. I tu dius que en aquells temps, quan hi havia un desequilibri de la balança de Malthus, s'inventava una guerra. Vols dir que ara no s'ha inventat la Covid? Una guerra o una epidèmia. És a dir, hi havia tres vàlvules d'escapament possibles. Josep Maria, una immigració, una guerra o una epidèmia. Val? Perquè, és a dir, a l'Occitània també hi van fer arribar una epidèmia, que en aquella època tombava per l'actual Croàcia, una epidèmia que tombava per allà, i curiosament de cop i volta l'epidèmia vola pel camí, és a dir, no corre seguint un trajecte geogràfic lògic, sinó que vola pel camí, bum, desembarca a Occitània. Oh, que curiós, d'acord? Oh, que curiós, per tant, una epidèmia. Per tant, sí, la resposta a la teva pregunta seria sí, sí. Val? Més preguntes, nois. Sí, una pregunta. A veure, comentava. Gràcies, Josep Maria. Una pregunta. Comentaves que en aquella societat del 1640 hi havia més una consciència social, no? I per això es va produir la revolta. Però era tota la societat o havia dins d'aquella societat una part que ja tenia una consciència nacional de poble català que ja sabia com se les gastava el poder de Castella i volia
la seva separació, o era, homogeni, o era, havia una preeminència... En el conjunt de la població, Josep Ramon, en el conjunt de la població no existeix encara una consciència nacional forjada. Sí que forjada en el sentit, en un sentit reivindicatiu. Sí que, és a dir, en aquell moment, 1640, el conjunt de la societat catalana es considera si mateixa catalana. Ja no és aquella mateixa societat que 400 anys abans si li haguessin preguntat què sou. No, nosaltres som súbdits del Principat de Catalunya, no? Som súbdits del Comte Independent de Barcelona, l'home principal de Catalunya, d'acord? Però, és a dir, la nació catalana com a tal ens costa prefigurar-la. Això a un nivell general, a un nivell de classes humils, d'acord? El 1640 ja aquesta consciència existeix. Som la gent, en aquella època, són catalans, d'acord? Ara bé, és a dir, en aquella època, les classes humils, que equivalia a dir el 80% de la població, no tenien coneixement del conflicte polític. És a dir, ells podien tenir informació en el sentit que veien desfilar molts tercios per allà a camí de la guerra. Ells veien, per exemple, que les autoritats de la Generalitat, que era la màxima institució de govern reconeguda per tothom, per tothom a nivell de classes humils, de classes i d'elits, d'acord? Doncs que les autoritats de la Generalitat estaven descontentes amb aquell trànsit de soldats, d'acord? Que hi havia una tensió, però no tenien més informació, és a dir, aquest conflicte polític a què obeïa. Les classes humils, el que volia dir el 80% de la població. Després hi havia aquell 20% de la població, que serien les elites, això amb números molt grans. D'acord? Que aquestos sí que tenien consciència del conflicte polític, l'entenien, d'acord? Per tant, és a dir, són dos conflictes diferents, dos reivindicacions diferents. Conflictes no, conflictes el mateix. Dos reivindicacions. Hi ha la reivindicació social que ve de les classes populars, d'acord? Que és molt numerosa, però que no té una direcció clara. Això ens ho diu molt clar, ens ho diu, per exemple, Josep Maria Salrac, un dels grans estudiosos de l'època, un dels grans historiadors que hi ha a Catalunya a l'actualitat, o Pierre Vilar. Pierre Vilar també ens ho diu. Ens diuen, hosti, és que era una massa de gent, d'acord? Una massa de gent important, han estat en peu de guerra, però no hi havia una direcció clara. Pau Claris, que és el president de la Generalitat i que ja està enfrontat políticament amb la monarquia hispànica, d'acord? I amb l'aparell de govern hispànic, l'aparell funcional hispànic a Barcelona, l'aparell de representació hispànica a Barcelona. No és aparell de govern, és aparell de representació hispànica a Barcelona, està enfrontat, d'acord? El que fa és, senzillament, que aquest és el seu èxit, veu clarament que, és a dir, hi ha la possibilitat de reunir aquestes dues reivindicacions i fer un moviment imparable, que és el que farà, d'acord? D'acord. Sí, jo també volia preguntar-te, i a nivell de... El sentit de Catalunya seria el que era el Principat, seria també València, seria... Què seria només limitat al Principat? Sí, quan diem Catalunya, en aquell moment ens referim exclusivament al Principat i els comtats de la Catalunya Nord. En aquell moment encara no s'ha produït l'amputació del Rosselló, d'acord? L'amputació del Rosselló vindrà posteriori, molt poc després, però vindrà posteriori. El País Valencià té una vida autònoma respecte a Catalunya, és un altre estat d'aquella monarquia hispànica, té una relació amb el poder central, una relació bilateral pròpia i diferenciada, d'acord? I com la té també Aragó, i com la té Sicília, i com la tenen... Per tant, vull dir, el tema Segadors, o el tema 1640, al País Valencià no afecta per res. No té cap repercussió, no hi ha un contagi tampoc, d'acord? Però el que ara en diem la Catalunya Nord sí que estaria dintre de... Sí, la Catalunya Nord sí, forma part de Catalunya. De fet, Perpinyà, la capital de la Catalunya Nord, en aquell moment és la segona ciutat del Principat amb número d'habitants. Per tant, és a dir, la Catalunya Nord sí. I a més, és a dir... A la Catalunya Nord hi havia el front de guerra, per tant, el conflicte encara era molt... El conflicte social, d'acord? I polític encara era més acusat en aquell territori, encara era més acusat, d'acord?
I el que podríem dir, el que ara consideraríem democràcia, diguem-ne, o sigui, en aquella època hi havia algun tipus de democràcia, d'escollir càrrecs, o la noblesa també era la que manava aquí? No com l'entenem avui. És a dir, avui la nostra democràcia es fonamenta en el sufragi universal, oi? És a dir, sí que és cert que prèviament el que diem els nostres representants, d'acord, s'han de postular com a tals, a través doncs, de l'aparell d'un partit polític o en altres societats a nivell individual, però s'han de postular i han de tenir una capacitat, en ocasions fins i tot una capacitat econòmica. I bé, ho veiem, per exemple, en mons democràtics més restringits, com és el cas, per exemple, del Barça. Jo no podria ser president del Barça, ja m'agradaria, potser no, però, és a dir, no puc ser perquè no tinc la capacitat econòmica, hi ha aquest filtre important. Va? Mireu, el cas del Barça, que l'exemple del Barça ens val molt per entendre com funcionava la democràcia en aquella època. D'acord? D'entrada, els representants de la societat eren persones molt riques, d'acord? Només, és a dir, els càrrecs només eren a l'abast de persones molt riques, d'acord? Sí que és cert que, és a dir, llavors a Catalunya estava establerta una representativitat de cada un dels estaments de la societat, o del que es considerava llavors estaments de la societat. És a dir, l'estament popular, d'acord? L'estament eclesiàstic i l'estament nobiliari, el que es considerava els tres estaments. Ara bé, tampoc no era massa democràtic, perquè a nivell de representació, a nivell de representació a les institucions, fixeu-vos que l'estament popular representava el 80% de la població, però en canvi en la majoria de les institucions tenia un pes, una representativitat en ocasions inferior al 33%, inferior al terç de la, val? Per tant, no, tampoc no era molt, molt equitatiu. No era molt equitatiu. A Barcelona, a Catalunya, bueno, hi havia formes predemocràtiques, d'acord? Com podien haver els Països Baixos, com podia haver Anglaterra, però no era una no és una democràcia com l'entenem nosaltres en l'actualitat. De cap manera. El poble està, les classes populars estan molt allunyades del poder, molt allunyades dels seus representants. Moltíssim, moltíssim. Més preguntes, nois? Bueno, no hi ha més preguntes? Sí, jo en tinc moltes, però poder que s'ha allargat una mica massa, això ho deixem per un altre moment. Esperem tornar-te a tenir de moment. Ara recordeu que d'aquí unes hores ja estarà aquesta videoconferència penjada a la web i ja sabem, per experiència, que hi ha molta més gent que la veu a posteriori que no pas en directe. Bueno, ells es perden de poder participar. I també us volia recordar que aquest proper diumenge, dia 2 de maig, dia de la independència, almenys dels madrilenys, no? Tenim aquí com a conferenciant el doctor Jordi Garriga, que aquest diumenge ens parlarà del càncer. També hi sou tots convidats. Moltes gràcies, professor Marc Pons. Ha estat un gràcies plaer. Gràcies a vosaltres per la vostra paciència, per haver-me escoltat. I us demano de nou disculpes per haver entrat tard. D'acord? La propera vegada espero i desitjo ser-hi puntual a l'hora i tornar a gaudir de la vostra companyia, de la vostra assistència, de la vostra companyia. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ja veu. Després, esperem la pròxima amb ganes. Gràcies. Gràcies. Adéu-siau. Adéu.